Hola nois, benvinguts a un nou vídeo i avui tornem a estar a Monònix i per començar, els noms dels gossos m'he decidit el primer, el del collaret blau, aquest es dirà Fistro i aquest, que bueno, és el segon lloc, es dirà Tas. Em va agradar el nom de Tas, de moment ens en durem només el Fistro i és que he sentit a parlar de que hi ha nous habitants del poble. I què farem? Doncs què menys que si ets nou, doncs vinga algú i et doni la benvinguda, no? Doncs aquest algú que ha d'anar... Ui, quina fava. Em persegueix, segueix. Fistro, molt bé. Doncs aquest algú serem nosaltres. Anem a donar la benvinguda a tothom del poble i a veure si fem amics, no? Com a mínim. A veure, ara ja estem al poble, gairebé, bueno, sí, estem. Hi som. Mira, el primer. Mira. Ojo, quanta gent. Hola, Sara, Minera. Rodrigo, bon dia, Rodrigo. Molt bé. Pere, perquè ho entengueu, és un nou mod en què podem interactuar amb els aldeanos, llavors li diem interact, li diem chat, i diu, sí, se suposa que farà bon temps avui, podem fer això, també, mireu, podem interactuar, demanar-li que ens segueixi, trade, que és comerciar, localitzacions, bueno, si podem interactuar, podem parlar, i sí, aquest senyor està obsessionat en què farà sol avui. Mira, Maria, a veure, és cartògraf, interact, chat, Maria, vols ser amiga nostra? Chat. I supos... Maria, anem a conèixer altra gent, vine amb mi. Mira, aquí, aquest. Que ben vestit, no? Aquest senyor, Federic. Hola, Federic. No sé parlar. Federic. My dream is to build my own town, but it's... El teu somni és construir la teva pròpia vida. Doncs mira, Federic. Saps què? Jo també. Bueno, tinc una casa aquí a prop. Podem fer el poble del costat. Maria i Frederic, veniu amb mi. Anirem a casa, us portaré a casa. Però abans coneixerem de donar la benvinguda... No sé parlar avui. La benvinguda a tothom, no? Interact. Chat. An apple a day keeps the zombie away. Una poma al dia t'allunya dels zombis. Ah, sí? Enric. Baker. És forner. Interact. I'm doing just fine. Si aquest és forner, quan fem així, sí. Ens dona blat, llet per a pa. A veure, anem a casa amb aquests dos amics, dormim i seguim parlant amb ells? Vinga, va. Mira, la Laia. Anem a ser amics de la Laia, és granger. Anem a parlar amb la Laia. Ens estem portant bé amb ella? Ens l'endurem a casa o amb massa gent? És lo que hi ha. Ostres, Pedrín, l'he pagat. Ho sento. No. Fistro. Seu. Ostres, tu. Laia, ho sento molt. Què fas, Enric? Calla a sobre, que et faràs mal. A veure, Fistro. No! Tu, tio, no estic, avui no estic. Anem cap a casa, que és el que anem a fer. Serem amics, els porto a casa, els convido. Una floreta. Donarem una floreta a cada un. A veure, entrem a casa. Passeu, he dit. Anem a parlar amb ells, d'acord? Mira, estan parlant entre ells també. Federic, tu què ets? Bibliotecari, i tu, no sé, cartògraf. Trade, paper i un llibre encantat, respiració. No tinc tantes maragdes, però paper. Ah, mira, paper. Hola, clar, ara podem comerciar amb ells si agafem això d'aquí. Bueno, la Maria ja no ens estima, tampoc no som amics de ningú. Anem a parlar amb el Frederic. El Frederic tampoc ens estima, no? Go away. Frederic. Ah, mira, ara som amics. Aquest senyor està obsessionat en construir-se un villager, Ens acomiadarem amb el nostre Frederic, d'acord? Hem dit, clar, és que anar a veure la gent amb armadura completa, doncs, per de que pesa, no és, ara sí, ara farem amics, buf, cosa bàrbara. A veure, Frederic, pots fer-me un favor? Estigue't quiet. I bueno, nois, amb el Frederic avui ens acomiadem i els nostres coses amb nom, la Maria, que no és amiga nostra, no sé per què, però bueno, no li caiem bé, és el que hi ha. I bueno, nois, espero que us hagi agradat el vídeo, ja sabeu, si és així, li doneu a like, compartiu-lo si creieu que algú li pot interessar, i ara sí que sí, fins una altra!